Sí, a veure, començava vostè amb la paraula, de rèpliques a les intervencions dels diferents grups i en especial amb el grup d'Unitat Municipal Nou, comentant que no li havia sorprès el posicionament d'Unitat Municipal Nou. Ho entenem perfectament que no li hagi sorprès. Entre moltes raons, per dues. Una, perquè si ha escoltat les nostres intervencions ja ple, ja no amb reunions entre nosaltres dos, sinó en ple i en públic, quin era el nostre model de municipi, que l'hem explicat l'any passat en els pressupostos, en el ple de l'estat del municipi. Fa un ple enrere també li vam explicar quines eren les nostres propostes i quines eren les nostres línies polítiques. I avui en Tomàs li ha tornat a explicar quines eren les nostres propostes polítiques i els nostres eixos prioritaris, cosa que el pressupost actual no en compleix ni una. Ni una. Ara hi tornaré a repetir-li perquè li quedi clar, perquè es gravi bé en el Canal Blau i també en la gravació dels plens, perquè recordi bé quines són les nostres propostes i quines són les línies en les quals ens podríem posar d'acord. Li vam dir fa un ple enrere, si toca aquestes línies o part d'aquestes línies ens ficarem d'acord. El problema és que no n'hi ha ni una que s'hagi tocat. La segona qüestió, que tampoc ens sorprèn, és en el fet que en les reunions que hem mantingut entre les nostres formacions polítiques, una primera hi va participar, la segona ja no hi va participar. N'hem tingut dos, clar. Quan ja no hi participa el líder del grup de govern, suposo que tampoc no és que li interessés massa arribar a masses acords amb la nostra formació. En quant a les propostes que en dèiem, són 6 i les hem explicat moltes vegades. Habitatge. La línia prioritària entenem que ha de ser habitatge. I habitatge passa, en primer lloc, per posar tot en funcionament, tot el parc d'habitatges que té l'Ajuntament, el parc d'habitatges municipal. És a dir, tots aquests pisos que gestiona o que ha gestionat en algun moment l'Ajuntament s'han de ficar en circulació, prioritàriament a lloguer i, si no, també a la venda. Però aquests pisos han d'estar a circulació. Tenim els pisos de l'última promoció, de Garraf Promocions, encara sense l'escala per fer, sense posar en circulació. Entenem que aquest fet és importantíssim. Amb habitatge també, complimentar i promocionar la borsa d'habitatges. La borsa d'habitatges, que surt també en el pacte amb els de Fem Poble, és una cosa que ja es fa, ho fa el Consell Comarcal. El tema és complementar-la, fer ajuts, ajudar a promocionar-la, fer tota una sèrie d'actuacions que serveixin per ficar-la en marxa i per promocionar aquesta borsa d'habitatges que actualment està buida. Altres accions, lluitar amb valentia contra l'habitatge buit. Aquestes propostes que surten aquí són propostes que s'han d'executar, que es poden executar, que fa anys que es poden executar, diem que fa anys que es poden executar, perquè en el govern anterior, en la legislatura anterior, es va fer l'estudi dels habitatges buits. En Tomàs ensenyava el document de l'estudi d'habitatges buits. Tenim constància de tots els habitatges buits del municipi a l'any 2015. Segons la llei que surt en els acords en Fem Poble, la llei d'aquesta del 18-2007, en aquesta llei també parla d'habitatges buits i els defineix amb 2 anys de desocupació. Tenim el llistat, és a dir, cal aplicar-la, cal aplicar-la. Això no és un tema de ficar-hi més recursos, és un tema d'aplicar-ho, és un tema de voler-ho fer, és un tema de treballar-hi. Amb el tema d'habitatge hi ha el tema de la gestió de les ocupacions. S'hi ha de treballar, s'hi ha d'anar al dia a dia. No es tracta d'anar en contra de la gent que té necessitat d'habitatge i que per això hi ha l'única alternativa de l'ocupació. No, tot el contrari. Es tracta de mediar,
es tracta de ficar en servei, es tracta de poder-li oferir altres possibilitats en el cas que siguin casos irresolubles i en el cas de donar-los suport fins i tot en el cas que no hi hagin alternatives possibles. Això són polítiques d'habitatges. I de polítiques d'habitatges poques, cap no n'hem vist, cap n'hem vist. Cap n'hem vist. El que hem vist en polítiques d'habitatges ha sigut fer aquest estudi, tornar a fer l'estudi dels habitatges buits mitjançant una taxa que quan vagi l'inspector, si realment està buit, li hauran de pagar la visita a l'inspector. La visita a l'inspector ja es va fer, i es va treballar. El que es tracta és de desenvolupar aquestes polítiques. Amb el tema de dinamització econòmica. El tema de dinamització econòmica no es tracta de fer coworkings i fer vivers d'empreses. Això en té tots els municipis, això en la comarca n'està ple. Que se'n poden fer, també, però no és la política principal d'habitatges. Aquí no ens hi trobarem, no és l'acord. Si volem política de dinamització econòmica, el que hem de treballar, i la nostra aposta, ja li vam dir fa un mes, és l'aposta de multiplicar l'efecte que s'està treballant des del Consell Comarcal. Una aposta clara amb el tema del sociosanitari. Una aposta clara amb tota la inversió que es farà o que es pretén fer mitjançant les ajudes i l'estudi del pla d'especialització comarcal, i a partir d'aquí treballar i apostar per l'hospital, que a més ja no només és una línia d'actuació amb el tema de la dinamització econòmica, sinó que a més és una aposta pel municipi, és una aposta per mantenir l'hospital, és una aposta per millorar els serveis dels municipis. Una altra aposta per la dinamització econòmica en el municipi és la potenciació dels nuclis, és la reactivació dels nuclis urbans, és fer plans de mobilitat, peatonalitzar àrees dels dos nuclis urbans principals, treballar amb el petit comerç, treballar en aquesta línia. Això és una línia que nosaltres consideraríem acceptable per poder donar suport a pressupostos. Una altra línia d'activació econòmica és tot el tema de l'agricultura. L'agricultura, per una banda, que prou consolidada en el municipi, però per potenciar-la i per guanyar valor, per afegir valor, i amb el tema de la ramaderia, si la vinculem amb tot el tema de la conservació de boscos, gestionat conjuntament amb la biomassa, gestionat amb la sostenibilitat del municipi. Aquestes serien línies. I si a més això li afegim els coworkings i vivers d'empreses, encantats de la vida, però el que necessitem i creiem en un municipi i en un ajuntament amb capacitat econòmica és que ha de fer apostes fortes i valentes. Després, quan fem les apostes, podrem estar-hi més d'acord o menys d'acord. Ara entenem que aquest ajuntament no es pot quedar aturat, que és el que porta fent un any i mig en aquest govern. Aturat, esperant a veure què es fa, sense fer cap pas endavant ni apostant en cap de les línies. Tercer tema, tot el tema de l'anàlisi de les externalitzacions. Li hem dit, s'ha fet una moció, està aprovada, portem mig any amb una moció aprovada pel plenari en el qual reclamàvem un anàlisi de les externalitzacions. I aquesta anàlisi de les externalitzacions comença per un control estricte dels contractes. I aquest control estricte ja podria estar en una partida en l'actual pressupost. Una partida amb voluntat de controlar totes aquestes contractacions que tenim externalitzades i de serveis, i per poder analitzar i per poder veure i analitzar si és factible la seva reversió en quant a la gestió. I quan parlem d'això parlem de residus, recollida de residus, subministrament d'aigua i clavegueram, neteja de la via pública, jardineria, manteniment de l'enllumenat, gestió del centre de dia i del casal d'avis, servei d'atenció domiciliària, les llars d'infants, i etcètera, que és quan dèiem, quan plantejàvem de l'anàlisi del pressupost, que el 40% del pressupost se'n va amb gestions, i com apuntava en Lluís, aquests sí que es gasten tots, perquè les empreses sí que les gasten totes, en aquests és el que entenem que nosaltres que hem d'haver-hi un diàleg i un anàlisi de tot aquest procés. I aquí ens hi trobaràs. El quart punt, tot el tema de les urbanitzacions. El tema de les urbanitzacions demanem i insistem una darrere l'altra amb el tema que creiem
que amb la capacitat econòmica actual que té l'Ajuntament s'han de recepcionar. I s'han de recepcionar ja el més aviat possible. No ens val que ens diguis que fem una inversió fent l'entrada de Rocamar. No ens val. Primer perquè no forma part de la urbanització. És l'entrada de Rocamar, no és dins del sector. No ajuda a recepcionar la urbanització. Que s'ha de fer? D'acord. I donem suport que es faci l'entrada de Rocamar. Ara, no ens ho vengui com a gestió de les urbanitzacions, perquè no ho és. No ho és, això. I a més, l'entrada de Rocamar, a més, és un ajut i una subvenció completa de la Diputació, o sigui que no és ni l'Ajuntament aquest fet. El que sí que interessa és el tema de la inundabilitat, i més avui, Aquests últims dies hi ha hagut 9 morts a la província de Múrcia, que amb els aiguats que han caigut allà, Rocamar estaria inundat en aquests moments. I a sobre diria l'Ajuntament que és que no hi podia actuar, que era responsabilitat dels veïns, que els nostres tècnics no hi podien actuar, perquè era sòl no urbanitzable, no recepcionat. Quan el mateix Ajuntament fa actuacions amb sòl no urbanitzable i urbanitzable, com és el cas del Parc dels Camins. O sigui, no ens vengui el doble joc. No ens digui el doble joc, no ens digui que no pot invertir en sòl urbanitzable quan ja està invertint. I en llocs, i en temes de risc, perquè tenim l'estudi d'inundabilitat, sabem que és inundable i sabem que el dia que hi hagi una pluja extraordinària, perquè no estem, evidentment, les pluges habituals no hi passa res, es fa molts anys que hi ha la urbanització, però amb una pluja extraordinària, com aquesta que hi ha hagut, 400 litres per metre quadrat, provocaria la inundació d'aquesta urbanització. Tot per dir que l'Ajuntament no pot fer una escollera que ja estava prevista, que ja estava dissenyada i que tampoc no té un cost tan elevat per l'Ajuntament. I l'altre és el tema Can Lloses i les altres urbanitzacions. No em digui 60.000 euros amb camins de Can Lloses. Amb 60.000 euros amb camins de Can Lloses no fas ni la capa de rodadura d'un dels carrers. És que amb aquesta quantitat no és ficar-se amb el tema d'urbanitzacions. 5è tema, els equipaments i el patrimoni públic. Aquest és un tema que fa vergonya ja en aquest municipi. Fa vergonya, i l'hem exposat abans, que la Casa de la Vila porti 5 anys tancades. En la primera licitació, la Casa de la Vila s'havia d'acabar en el desembre del 2015 i, com ja li he dit a en Tomàs, estarem encantats. Segons la nova previsió s'ha d'acabar al maig, l'abril o el maig. Estarem encantats si un ple de l'any 2017 el podem celebrar a Ribes amb l'Ajuntament obert. Estarem encantats, si al final d'any un ple es pot celebrar allà en el nou Saló de Plens, vell Saló de Plens, nosaltres volíem una ampliació, però en el vell Saló de Plens podem celebrar un ple durant el 2017. Però com això hi ha el local de Ribes, no ens digui que no hi ha problemes de sonoritat. Problemes de sonoritat va haver-hi el dia que es va inaugurar i va estar funcionant anys i anys el local de Ribes. Si el local de Ribes s'ha de ficar en marxa, portem moltes inversions fetes en aquest local, fiquem-lo en marxa ja. Necessitem ficar-lo en marxa, com molts altres equipaments, com el Teatre de les Roquetes, que ara s'està començant a treballar amb el pla, com el tema de quin ús en fem de Can Pau Roig, com el tema de l'Institut Xaloc. Vam demanar, i creiem i tornem a demanar, que es faci un anàlisi o un debat. Ja no diem un pla perquè és que estem una mica cansats de plans, perquè en aquest Ajuntament tots són plans i projectes que mai s'acaben de concretar. El que ens interessa és reunir-nos amb les diferents forces polítiques i definir quins equipaments volem, quins equipaments necessitem i per quins equipaments apostem. I que quan diguem apostem, diguem per obrir el més ràpidament possible. I el 6è punt és el tema de sostenibilitat i eficiència energètica. I la nostra aposta és clara, i és una aposta que heu iniciat, però que cal donar-li més recorregut. Portem anys parlant de la caldera de biomassa. Aquest ja l'hem superat. La caldera de biomassa sí que es faci, que s'executi ja, i no en donem més voltes.
El que hem d'apostar, entenem nosaltres, és per una aposta per la biomassa. Una aposta per la biomassa significa no només la caldera, sinó també la gestió dels boscos, l'adquisició, la planta de tractaments, significa molt més enllà. I en aquest sentit, en el sentit de la sostenibilitat, també en tenim una proposta que, a més, diria que ens la va dir vostè l'any passat, que era el tema de la renovació del enllumenat públic amb LED. És una proposta que ens va dir vostè, però no hi és encara. És una proposta que, a més, mirant els comptes de l'Ajuntament, hi ha un cost increïble amb el que són el tema de cost elèctric amb el gasto. I, finalment, amb tot el tema d'equipaments sostenibles. Aquests són els nostres punts, són 6 línies d'actuació, i són 6 línies d'actuació i de concreció i de ganes. Amb el tema de... I ja per anar acabant, només volia ficar una qüestió en referent a la intervenció de l'Abigail, amb el tema, o no de la intervenció de l'Abigail concretament, sinó amb les diferents intervencions que hi ha hagut, amb el tema de ficar sobre la taula el tema del romanent dels 10.000 euros. En Lluís ho ha explicat bastant bé, que són els romanents, i que els romanents no creixen. Si està creixent aquest romanent no és perquè hi hagi més ingressos, és perquè no es fa la feina. Quan parlem que hi ha 10 milions de romanent, és que aquests 10 milions de romanent del 2017 tornarà a haver-hi la Casa de Vila, que seran 2,5 milions, tornarà a veure la pista coberta, que valdrà 600 o 1 milió d'euros, tornarà a haver-hi el Teatre de les Roquetes, que no sabem quan hi haurà, i tornaran a haver-hi les mateixes infraestructures que no s'han executat en aquests últims anys. O sigui, això d'augmentar el romanent, no hi ha augment de romanent. Hi haurà una miqueta més de romanent que l'any passat i amb les mateixes necessitats del municipi perquè no s'han executat. I finalment amb la intervenció de Fem Poble i de l'Alejandro. Més que ens sorprèn, ens entristeix. L'acord vostre ens entristeix, però no per un tema d'atac de gelosia, sinó ens entristeix perquè davant de tot aquest anàlisi que hem fet, tant en Tomàs en la primera intervenció com nosaltres, amb les necessitats del municipi, amb les propostes de necessitats, que no s'han complert ni una, i que vosaltres porteu en el programa, us hàgiu, si l'any passat dèiem amb el senyor Graells que es va vendre per un plat de llenties pel tema de la pista coberta, amb vosaltres us diem que no sé ni si arriba a plat de llenties. No arriba a plat de llenties el que esteu demanant, perquè esteu demanant aplicar una subvenció que, amb el tema d'habitatges, que nosaltres no hi estem d'acord, d'entrada, amb el tema de la subvenció. Hem dit coses que s'haurien de fer. Amb el tema de la subvenció no és la que ens agrada. No és la que ens agrada perquè ni el pressupost, ni l'objectiu, ni la finalitat es donen amb una subvenció que s'haurà d'anar renovant cada any en el pobre que li toqui, perquè si no, el primer any anirà bé per pagar el lloguer, el segon any, si no li donen a donar la subvenció, que haurà d'anar a ocupar una vivenda. Entenem que no és la solució. Hi ha altres solucions. Algunes dels que proposeu estan bé, però és que o surten del Consell Comarcal o ja es podrien aplicar sense massa inversió. El tema del Consell Municipal d'Emergència Social entenem que és una burla a la feina feta. Entenem que és una burla a la feina feta. Hi ha un Consell Social Municipal que no es convoca ni a tiros, que el tenen abandonat, i el que es tracta no és de canviar el nom, perquè amb això entenem que ha de fer la mateixa feina que fer el Consell Social Municipal, sinó que es tracta de que treballi. O sigui, no fiquem com una proposta nova, fiquem que la proposta que hi havia, allò que funcionava en la passada legislatura, que ha deixat de funcionar, que provoca cues en el servei del banc d'aliments, que provoca gent que està dormint a la sortida del pavelló de Ribes, que provoca totes aquestes situacions de mala gestió en els serveis socials, que es puguin arribar a resoldre. I amb les altres propostes, poc comentari perquè local i teatre ja hi hem parlat, ja estan sobre la taula i ja s'estan fent, i llavors és que no hi ha grans coses més a part de la mobilitat.
I ja està. Moltes gràcies, senyor López.